Esta setmana han començat les obres del carril bici que ha de connectar el casc urbà i la zona educativa i esportiva del Mas de Tous. Es tracta d'un carril bici que anirà al llarg del carrer Senyera i que unirà el mercat municipal amb el carril bici que hi ha al camí de la Segador. He creat una red que qualsevol persona pot anar a peu o en bici des d'una urbanització fins al casco i al revés. Al mateix temps, també, aquest carril bici acaba de comunicar i donar servici a la zona deportiva del Mas de Tous i a la zona educacional del Mas de Tous, l'institut, el col·legi i tots els servicis que tenim ahí, amb la qual era una obreta que teníem moltes ganes de fer. L'obra servirà perquè este carrer canvie d'aspecte. S'estan adaptant totes les voreres per fer que permeten el pas de les bicicletes. Això suposa que s'enxamplarà la vorera en sentit València per fer així el carril bici. En els encreuaments de carrer també s'està canviant per donar accés als minusvàlids i fer les rampes per a la bicicleta. L'aparcament de cotxes al carrer no s'elimina però canvia de costat. Ara aparcaran a l'altra banda del carrer. Un costat que també s'està canalitzant per al reg, ja que a més de cotxes també es plantaran arbres. El que sí s'elimina dels carrers és el cablejat elèctric per l'aire. S'estan entubant i soterrant els fils de la llum. Això permetrà eliminar els pals de la llum on ara estan les faroles que es substituiran i renovaran. El carril bici del carrer Senyera tindrà una llargada d'1 quilòmetre 200 metres. És el primer que es fa dins el casc urbà. Fins ara els carrils bici s'havien construït bé a les urbanitzacions o bé s'havien fet connectant diferents punts del municipi amb llocs d'interès. Quan el nou carril bici entre en funcionament, s'enllaçarà amb el que hi ha a la zona del Mas de Tous. Des d'ací es podrà accedir per bicicleta tant a la zona comercial com a les urbanitzacions de la zona est del municipi.